A veure, parlem d'altres qüestions, perquè aquesta setmana es presentarà el Congrés Mundial del Mòbil. És un dels salons estrella evidentment de la Fira de Barcelona des del 2006, però és que la Fira preveu tancar l'exercici del 2013 amb beneficis més del que tenia previst en pressupost, 117 milions d'euros d'ingressos. La Fira defensa, evidentment, unes dades positives, i aquesta capitalitat del mòbil, aquesta capitalitat mundial del mòbil, que és una de les línies estratègiques, la defensa Agustí Cordon, que és en aquests moments el vicepresident del Barcelona Mobile World Capital, i també, des del 2004, el director general de Fira de Barcelona. Benvingut. Moltes gràcies, Mònica, bon dia. Dèiem que parlem de coses positives, perquè les xifres que ens dona la Fira de Barcelona són positives. Ha anat millor que el que teníeu previst i que l'any passat, no? Efectivament. La veritat és que el 2013 hem tancat un bon any, millor del que havíem previst, a nivell d'activitat, a nivell de xifres econòmiques i el 2014, francament, la veritat és que és un bon any. Uh, aquest ja no només, uh, fins i tot, plantegem un pressupost que està molt per sobre de del que hem vist en el 2013. Per tant, allò que es diu a vegades de que la fira és un termòmetre, un indicador de com està l'economia, jo diria, segurament, pues, eh, hi ha un moment que veiem des d'un punt de vista de canvi de tendència i de xifres que podrien classificar, almenys des de fira, com de precrisis. Uh, Precrisi, això és una bona notícia perquè uh, Agustí Cordon té relació amb els inversors, amb les empreses estratègiques que venen aquí, que tenen presència a Barcelona, i ara que està preparant ara de seguida parlarem del mobile però ara que estan preparant el mobile aquí arriben cada vegada més, uh, diem, CEOs, més directors generals i consellers delegats de les grans empreses del món en un sector tan estratègic com és el de la telefonia, no? Això sí. és el que, el que es nota, no? Del 2006 fins ara. Sí, sí, efectivament la veritat és que comptem amb un actiu que que aquí ho sabem i sobretot des de FIRA doncs, som molt conscients, no? I és la marca Barcelona, la nostra ciutat, no? Llavors aquesta és una marca que quan vas pel món, eh, quan competeixes amb altres actors, amb eh, altres ciutats i amb projectes també tan eh, desafiants com va ser en el seu moment el Mobile World Capital, quan van guanyar mm -hmm. davant d'altres ciutats, com va ser el cas de Múnich, el, el cas de París, el cas de Milà, en grans apostes a nivell de país, doncs eh, la nostra marca, la nostra ciutat i tota aquesta complicitat que som capaços de crear, doncs fa que puguem guanyar coses molt, molt complicades. No? El tenim fins al 2018, aquesta, aquest congrés, però això no vol dir que no es pugui renovar, no? Absolutament. Perquè o sigui... tenim el president de l'entitat la... que està enamorat de Barcelona i sempre ho diu. Sí, sí, no, no. A veure, el John Hoffman està enamorat de Barcelona, està fent una feina també fantàstica amb un partenariat eh entre la Fira i GSMA i l'equip de Mobile World Capital, doncs molt, molt bo, i el, com, com molt bé apuntes, el contracte que tenim actualment és fins al 2018, el que no vol dir que no es pugui renovar, el que no vol dir que no es pugui millorar, però el que també ens diu que tenim que estar amb una certa tensió, en el sentit més positiu de la paraula, per assegurar que tot això que és clau perquè un esdeveniment que, diem, que de, classe, de classe mundial, un world class event, com és aquest que tenim a Barcelona, doncs es pugui desenvolupar amb les màximes garanties, no? i amb això tothom és està treballant molt. Creu que en aquests moments la situació política de Catalunya, el procés genera incertesa per als empresaris amb els que vostè parla i els actors econòmics amb els que vostè parla, o senzillament l'economia mm, fa, el seu, fa el seu curs i nosaltres estem donant més importància de la que, de la que toca? La veritat és que em puc referir a la meva experiència personal. Mm. Quan parlem amb aquests esdeveniments organitzadors o grans empreses que volen venir a Barcelona, els nostres esdeveniments a participar, el que jo puc dir, jo he constat una, una curiositat. Eh, una curiositat que el que, que el que està dient això és que, que, bueno, que, que el que està passant aquí a Catalunya doncs és, un, és un tema que, que és conegut, mm. és un tema que és notori, és un tema que ha passat d'un tercer pla segurament a un segon o un, un primer pla i per tant el que, el que no seria no, el que haig de dir és que bueno, és un tema que surt freqüentment. Si això ha suposat alguna, que aquesta dubte de que si com van seran les coses bing i tal, o no vinc, no. vinc o no vinc i tal, això no m'ha passat no ens ha passat a la fi. No, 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 ha, passat, no ha passat entre altres coses perquè totes les xifres donen increments, diguéssim eh? donen increments, però no ens ha passat eh? tampoc hi ha hagut una, un dubte, sí hi han hagut preguntes, i hi ha hagut una certa curiositat, però no ens ha passat eh? Ah, aquesta és una qüestió perquè tothom està especulant sobre l'impacte d'una situació política. Mario Draghi la setmana passada en la roda de premsa deia alerta, alerta, amb, amb donar molta volada als indicis de recuperació de l'economia, perquè hi ha certs perills entre els quals parlava de riscos geopolítics i polítics. Uh, aquesta actitud d'alerta que marcava Mario Draghi, Agustí Cordó estaria d'acord, és a dir, la, els indicis de recuperació econòmica hi són, però eh, no són sòlids encara no, no veiem que hi hagi una alegria econòmica amb l'activitat que fem des de Fira o fins i tot des de la pròpia Mobile World Capital. O sigui, les empreses estan en una situació d'atenció, de, de, eh, no hi ha un excés de consum ni d'inversió en cap eh, tipus. Llavors, quan parlem de les xifres de la Fira, que jo parlava més de les xifres precrisis, és perquè no és perquè les coses vagin millor les que abans anaven malament, és perquè fem coses totalment diferents mm -hmm. a les que feien abans. Això del tema internacional, per exemple, no ho fèiem abans i això ens suposa també un creixement. No? Van veure com la PIMEC i altres sectors econòmics i també també el professor Trullent, com a president del Pacte per la Indústria, ens acompanyava la setmana passada, i amb ells parlàvem eh, de les demandes permanents a, admi... a les administracions eh, diferents, no només la Generalitat, sinó l'Estat, de facilitar a les empreses eh, que es puguin establir aquí o que puguin invertir aquí. Estaria d'acord que aquest és un dels problemes que tenim? La dificultat burocràtica que té aquest estat per gestionar les inversions? Segurament estaria molt, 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 molt d'acord. I a més a més, eh, també voldria dir que eh, des de la Mobile World Capital, ho dir també quan parlàvem abans de les tecnologies i com això ens, ens pot ajudar una mica per sortir d'aquest impàs econòmic en el que estem, eh, pensem que aquesta transferència del món de la innovació, aquesta transferència, aquesta oportunitat tecnològica per desenvolupar nous projectes empresarials de la mà de l'emprenedor, de la mà de la startup, d'aquesta empresa que comença, que no té encara la dimensió però que té la visió clara del que vol fer, doncs és una eina, és un instrument magnífic per sortir-nos d'aquesta crisi. El recolzament des del punt de vista públic i també privat, de les iniciatives emprenedores, de les iniciatives eh, al voltant del món, del món de les tecnologies, eh, pensem que és un element crucial per sortir-nos d'aquesta situació en la que estem ara. No? Per això, des de la Mobile World Capital, el nostre programa d'emprenedoria i d'innovació, eh, que el posem en marxa en l'esdeveniment 4 years from now durant el propi Mobile World Congress, posant de, de pal de paller l'emprenedor al mig de tot aquest tema de la telefonia mòbil i el, el Mobile World Capital, doncs és la gran aposta en la que contem no només com al recolzament privat, però també amb el recolzament públic. No? Una cosa són els emprenedors i, i les iniciatives fins i tot d'empreses d'aquí que s'estableixen en aquest sector, i una altra és empreses de fora que, fruit de la capitalitat de Barcelona en aquest sector s'instal·len aquí. Després d'aquests anys de recorregut, quin és el balanç que en fa Agustí Cordon de les empreses que, finalment, després de conèixer-nos, s'han quedat aquí, al nostre país, a treballar? de moment jo diria que és massa aviat, o sigui, realment la capitalitat, una, des de que vam guanyar, ja fa ja eh, dos, dos, anys, an -dos oh. anys i pico, eh, la veritat és que la Mobile World Capital ha començat a funcionar realment des de la gener del 2013, no? Per tant, estem afinant tots els instruments com perquè tot això pugui passar, el que no vol dir que no hagin vingut empreses, algunes d'aquestes empreses les tenim a dins del, de les pròpies oficines del, del Mobile World Capital, l'edifici Mediatic, en el, en el 22 arroba, no? Mm -hmm. la, la importància de treure empreses té a veure també amb la capacitat de generar de de demanda tecnològica en el nostre territori. És a dir, si tenim un sector de salut molt actiu fent servir la tecnologia com un element diferencial... Aquests són els reptes, no? És un reptes. Llavors, si això ho aconseguim, i ja li puc dir que a través de les activitats del món de la salut i, precisament, del Departament de Salut, doncs hi ha moltes iniciatives en aquest sentit, les empreses que venen de fora, quan veuen aquest sector públic que està molt de la tecnologia per aplicar en el cas de la salut, aquestes volen venir. I...